Hola, nosaltres fa com 5 anys que vam començar amb el projecte 1x1 i com el segon any del projecte doncs resulta que arribaves a una aula i quan deies la paraula màgica encén l'ordinador i entra el llibre digital, això aixecava més mans que qualsevol explicació sobre equacions de segon grau. I no era per dubtes sobre la tasca, la majoria de les vegades era, doncs, eren dubtes tècnics. El professor es trobava desbordat, perquè clar, penseu que el professor doncs, té les seves limitacions sobre la seva competència digital, es troba amb les limitacions de la competència digital dels seus dels alumnes, no? Amb la diversitat que hi ha a l'aula, i a part de tota la diferents possibilitats d'incidències tècniques es poden ocasionar en una aula. Bé, llavors em deien, Maribel, és que necessitaríem un tècnic dintre de l'aula. Perquè jo els deia, però aneu al tècnic, tenim un bon departament tècnic a l'escola, aneu al tècnic, podeu sortir. No, no, però és que tenim 55 minuts de classe, no podem perdre, necessitem tècnics dintre de l'aula. Llavors, la directora d'aquell temps, Mercè, em va dir que en una conferència havia sentit parlar d'alumnes que eren auxiliars TIC, que estaven dintre de classe. Doncs, bé, nosaltres teníem la... Nosaltres teníem com a marc teòric i com a experiència, havíem treballat amb aprenentatge cooperatiu, amb equips experts, amb aprenentatge entre iguals, resolució de problemes, el learning by doing. També en aquell temps havíem sentit una conferència del David Eastans, que deia que parlava sobre com havien de ser els entorns d'aprenentatge i deia que havien d'estar centrats en l'aprenent, que l'objecte de l'escola era aprendre i el centre era l'alumne. També parlava de que l'aprenentatge que era quelcom que s'assoleix i es materialitza amb els altres, no? Que havia de ser social. Doncs amb aquest marc, doncs, vam decidir, doncs, bé, doncs, seguir aquesta idea que havia portat, que havia pres la meva directora en una conferència i posar auxiliars, el que vam dir experts TIC, a les classes. Bé, al llarg dels anys hem anat afegint experts TIC en diferents cursos i ara els tenim en tots aquests cursos que veieu allà. Aquest any ha estat el primer any que també tenim a infantil i ara vam començar enviant als tutors al començament de l'ESO doncs un perfil dels experts TIC, que havien de ser responsables, comunicadors, que li agradi investigar i la tecnologia, que sigui capaç de complir la normativa d'ús dels dispositius digitals. No volíem hackers, gent que volíem alumnes que sàpiguen controlar-se i que no haguessin tingut cap incidència per un mal ús de les TIC. Bé, amb aquest perfil els tutors a les classes van escollir una sèrie d'alumnes i això va ser diferent, amb això vam tenir el nostre equip d'experts TIC i això a infantil l'han fet d'una manera una mica diferent que ara la Gemma us explica. La història es remunta al curs passat amb el projecte DITS, que era el fer servir les tauletes, els iPads amb els nens d'educació infantil. Mireu, jo al setembre, quan vaig arribar a l'escola, em van dir aquest any tu faràs la informàtica. Jo no sóc experta en informàtica. Sóc usuària i m'agrada, i en sé, i investigo, i faig la tafanera, però jo no en sé molt. Llavors, aquesta idea de treballar amb els iPads d'entrada, ja vaig pensar, ostres, iPads infantil, ja havíem tingut una experiència prèvia, però sí que és veritat que ja havíem vist que això funcionava, que els nens són digitals i que als nens els hi agrada i que fomenta l'aprenentatge entre iguals, que fomenta el treball per parelles, en petit grup, i vam veure que els nens van molt més ràpids que nosaltres.
encara que sigui una eina motivadora i fàcil de fer servir, que és molt intuïtiva i tot això, el mateix problema que tenia la Maribel amb els nens del pis de dalt, dels grans, també ens trobàvem nosaltres, perquè quan tu estàs amb 12 nens de 4 anys, amb 4 tauletes i tothom aixeca la mà i et pregunta, t'estira de la bata, això no puc, això no para, això no sé què, doncs sí, t'agafa una mica de uf, quin agòbio, no? La nostra responsable TIC, que en sap molt i que engresca molt fàcil, doncs va dir, bueno, per què no proves això dels experts? I van dir, vale, pues, vinga, va, provem-ho. Com que les d'infantil som una miqueta comediantes, vam inventar un personatge. Un personatge que ens portés una sorpresa. Mitjançant un mail, ens va citar tots al Saló d'Actes i ens va anomenar. Ens va dir que era un superheroi, que havia estat mirant. Nosaltres prèviament havíem mirat quins nens pensàvem que podien ser bons experts. No sempre han de ser els nens més llestos ni els nens més espavilats, sinó els nens que tenen cert talent per la tecnologia, que són bon comunicador, que sap expressar-se amb el llenguatge de P4, però que es pot fer entendre, que és capaç de tenir paciència amb un que no en sap, tot això, no? Aquest perfil més social i més de competència lingüística i més que no pas un nen que en sàpiga molt de fer puzzles de matemàtiques. Una cosa que us vull explicar perquè se m'entengui és nosaltres els iPads no els fem servir per jugar, els fem servir per treballar. És a dir, el que fem amb els alumnes i la tasca dels experts, que després ho veureu, és crear activitats. És a dir, són activitats editables que els nens doncs, aprenen a fer-les servir i fem activitats pròpies per les classes i pels projectes o les unitats de programació. Per tant, un dia Mr. Tic va venir i al Saló d'Actes vam fer una gala de nomenaments. Bueno, va ser molt bonic. Els nens s'ho van prendre superbé, de seguida tothom volia ser expert, clarament, està clar. Vam haver de fer collarets també pels aprenents perquè no se sentissin discriminats de que uns portaven collarets i uns altres no. Van baixar uns experts de l'ESO a ajudar a la gala, al nomenament, a l'imposició del collaret i tot això, i vam començar a treballar. Són nens de P4 i nens de P5, de cada grup classe n'hi ha 8 experts i treballen sempre en parelles. Bé, doncs els experts a l'ESO van començar sobretot amb la resolució d'incidències tècniques i dintre de la classe, amb els seus companys o ajudant amb el professor, que també les tenia. Una tasca molt important era fer l'acompanyament d'altres alumnes que potser no eren tan nadius digitals, no tots ho són, i que tenien més problemes per moure's en l'entorn digital, en l'entorn virtual de l'escola, i aquests alumnes els acompanyaven, no?, en aquest descobriment. Clar, em deien, és que nosaltres les experts estem sempre a la classe, sempre ens podem venir a preguntar. Llavors, aquesta tasca, que primerament era tècnica, es va anar modificant amb una tasca també que ells feien més d'ensenyar sobre eines. De vegades els professors em deien, no podies passar a la classe i ensenyar als meus alumnes a fer mapes conceptuals? I llavors deia, no, anem a fer-ho mitjançant els experts TIC. Però bueno, si un profe ho explica millor, per què envies als alumnes? Home, mireu, no? Aquesta és la piràmide de l'aprenentatge, no? Doncs la manera d'aprendre millor és d'ensenyar als altres. Doncs, és una tasca... ha esdevingut una tasca molt important dels experts TIC, el fet de que ells venen a les classes, a les seves classes, ensenyen com funcionen algunes de les eines que es fan servir. I al mateix temps el professor també aprèn. El professor canvia de rol, perquè no és que el substitueixi, perquè clar, quan ells expliquen una eina sobre com fer pòsters digitals, per exemple, el professor està a l'aula, el professor ha de mantenir l'ordre de la resta d'alumnes, el professor ha de mirar doncs, si cal fer alguna pregunta perquè s'acabi d'entendre, és a dir, el professor acompanya l'alumne a que desenvolupi aquestes competències comunicatives, totes les competències que es necessita per explicar alguna cosa en públic.
Doncs la manera que ho fem és que normalment fem una formació d'experts, fem formació amb els departaments de sistemes informàtics, o bé jo mateixa, hem fet formació sobre diferents temes, amb els alumnes, depenent de diferents projectes, i també ens ajuda molt a estendre projectes de tipus tecnopedagògic, perquè, per exemple, si volem que tot el segon d'ESO faci ràdio, doncs els professors es centren a la part pedagògica i lingüística del treball de classe de la ràdio, i la part tècnica doncs l'ensenyem mitjançant els experts TIC. Això facilita que qualsevol classe es pugui fer servir, es pugui portar a terme qualsevol projecte. Aquí tenim tot el segon d'ESO. També el mateix amb els petits. Sí, amb els infantils van tenir unes sessions amb mi, només els experts, d'aprendre a fer servir l'eina amb una missió clara, aprendrem a fer això, vam practicar i després a partir d'aquí fan una feina autònoma en la que jo intervenc molt poc. Bé, també atenen a visites externes quan alguna editorial ens vol preguntar què tal us funcionen els llibres, o si venen els pares el dia de portes obertes, també ells expliquen doncs com fem servir la tecnologia, i a més tenen un coneixement molt profund de les eines que fem servir. Aquests són els rols que ells diuen que tenen, de tècnic, de professor, de productor, de presentador, de coach, d'investigador, de portaveu i de crític, i és veritat que fan tots aquests rols. És el que van dir ells, sobre ells mateixos. I ells també, aquests són els beneficis que diuen ells que obtenen amb aquesta feina, perds la por a parlar en públic, t'obliga a relacionar-te amb tothom, ens aporta experiència de com parlar en públic, guanya el respecte dels companys, pots establir una relació més propera i positiva amb el professor, més seguretat en nosaltres mateixos, més oportunitats per comunicar les nostres inquietuds i dubtes i propostes, més formació tècnica i l'experiència de veure l'escola amb un altre punt de vista. Bé, els líders digitals, que és com els diem, doncs, tenen un gran impacte en el seu propi aprenentatge, en el dels seus companys i en el del futur. I bé, doncs, inicialment era un recurs per ajudar el professor, però realment és un recurs que engresca molt el desenvolupament comunicatiu i competencial i el compromís dels alumnes. Jo només, per acabar, perquè si no ens arranyaran, dir que aquesta eina dels líders i dels experts és motivadora, puja l'autoestima, fa guanyar els nens molt, i nosaltres només hem de confiar en els nens i perdre la por que els nens sàpiguen més d'iPad que jo, que en saben més que jo. Perdre la por, confiar si un company s'atreveix, perquè a vegades això també costa que rodi, però que és possible.